El sindicat majoritari del professorat valencià ha denunciat davant de la Fiscalia el president de la Diputació de València, Alfons Rus, per haver-los qualificat de gilipolles i afirmar que hi ha que arrematar-los en un míting del Partit Popular. Esta intervenció va tenir lloc el passat 25 d'abril, pocs dies abans de la vaga d'ensenyament, però millor escolten-la vostès mateixos. Alguns professors, tots no, però molts sí. Ixos que són bons xics. Ixos que són bons xics. Ixos que diuen aleshores gairebé. No sé què vol dir, però són uns gilipolles. No cal de vegada. Ixos que volgueren posar-nos a nosaltres en el cap boca avall. No anem a donar-los el gust. Anem a rematar-los. Són els que més saben. Aquestes declaracions han motivat la denúncia d'avui i, segons asseguren des de l'STPB, ja han inspirat pintades feixistes en diversos centres educatius. Ja n'hi ha hagut atacs per aquestes qüestions. Atacs de tinte feixista en pintades, en insults i en amenaces. Ens fiquen la diana, sense cap necessitat, només per ser graciós. Per tot això, el sindicat ha demanat al Partit Popular que destituïsca Rus. Nosaltres ens preguntàvem també si aquestes declaracions és en realitat el que pensa el senyor Camps, el que pensa el senyor Fontdemora i el que pensa el Partit Popular o no. I si no pensen això, doncs que ho diguen i que desautoritzen a Alfonso Rus, perquè en una societat democràtica civilitzada, este senyor hauria d'estar, el dia següent de les declaracions, hauria d'haver ja sigut cessat. Mentrestant, cal esperar que la Fiscalia prenga en consideració la queixa i comenci el procediment penal.